Pero deixeu-me quedar aquí dins perquè la llibertat em fa por. Necessitava tot el que jo deia i em contestava malament. Així hauria d'estimar-la. La culpa és teva, tota teva! Calla tu, naturalment, que se la culparàs. Bueno, l'obra de teatre va de que uns ocells, vale, que estan a la gàbia, i bueno, jo sóc l'Oriol i bueno, hi ha uns amos, vale? I a mi, pues, bueno, i tot això, que estem en una gàbia d'un ocell. Em sembla molt bonica aquesta obra i també perquè és com diferent a les altres. Les altres solen ser més com d'humans i doncs aquesta té que és d'ocells. El que a mi m'ha agradat més en aquesta obra ha sigut que hem fet com un treball en grup, que tothom ha tingut el personatge, que cadascú ha tingut el personatge que volia. I a darrere, jo no ho sé dir, jo tampoc. Una mica complicat, ens ajuda? Sí, ja, tu ja. Jo no ho sé dir, pot ser el meu pare. Justament anar a les escoles és donar a conèixer aquesta forma d'art que molts dels nens no, des d'un inici no saben com funciona o tenen una petita idea, però que es vegin envoltats dins del teatre, doncs és molt bonic perquè al final s'acosten, comencen a entendre-ho. De fet, des de l'inici, justament amb aquest grup ha sigut molt fàcil i ho han posat molt fàcil perquè han sigut molt currantes i l'experiència ha sigut molt positiva. La veritat és que vam començar moltes vergonyes, hi ha molts que els costava obrir-se als altres, no? I de donar, ensenyar, no? Les seves emocions, i a partir d'aquest treball que hem fet, doncs ara els veus més oberts i que, bueno, més, participen més, col·laboren més, i la veritat és que això és un benefici per ells. Thank you.